Hi ha molts cristians que creuen que ser cristià és el màxim, és una finalitat en si mateix. De manera que les seves accions van molt orientades, per exemple, a convertir a la gent o a augmentar el nombre dels cristians. I també consideren que les persones, per molt excel·lents que siguin, per molt que treballin en favor dels altres, si no són cristianes, doncs estan com en segona categoria. Jo crec personalment que això és un error molt gran. Ser cristià només és una forma d'anar darrere del bé. I Déu és el bé i està sempre per sobre de qualsevol de les nostres creences i de les nostres estructures, les que creiem. De manera que qualsevol persona que treballi en favor dels altres, qualsevol persona que sigui virtuosa, està a favor dels cristians. I encara que no el puguem comptar nominalment entre ells, l'hem d'homenatjar i l'hem de tenir sempre en compte.